Bon vespre. Se sent? Sí? Cap problema. A veure, doncs, benvinguts, benvingudes. Després d'una pausa més llarga de la prevista, per les raons que suposo que la majoria dels assistents ja coneixen i que queden explicades en aquest comunicat que teniu, ara no en tinc cap aquí davant, allà a l'entrada, diguem-ne, i que ja van fer públic en el seu moment, el Fòrum de Debats reinicia les seves activitats de la temporada 2023-2024 amb els mateixos objectius que ha tingut des de la seva fundació el 1990. Per tant, portem 33 anys i en aquest 2024 ja en portarem 34. Objectius, doncs, que es basen en oferir a la societat de Vic, d'Osona i a la població en general informacions, opinions, experiències que contribueixin a divulgar el pensament des del pluralisme temàtic i ideològic, de tal manera que puguem conformar una societat millor, més lliure i més justa, constituïda per persones més informades en un sentit crític i menys manipulables pels grans poders polítics, econòmics, mediàtics, poseu-hi etc. que vulgueu, que dominen el món actual. Per això ens reafirmem més que mai en la defensa irrenunciable de la llibertat d'expressió que justifica la nostra existència i que determinades actuacions van posar en risc. L'acte que proposem avui, titulat Armes autònomes, reptes jurídics, ètics i polítics, pensem que tracta d'un tema actual, d'una banda, sabeu que podem estar fàcilment tots d'acord, oi? Pot estar tothom d'acord, i alhora, a part de ser un tema actual, és un tema que ha de preocupar o hauria de preocupar a tothom que aspiri a un món millor i que vulgui que les transformacions que vivim siguin favorables per a la majoria de la humanitat. En efecte, els sistemes d'armament autònoms, sistemes d'armes autònomes letals, relacionats amb l'aplicació de la intel·ligència artificial aplicada al sector militar, ens plantegen tota una sèrie de qüestions ètiques, legals i polítiques de gran profunditat, ja que ens situen en un món en el qual les màquines podran decidir sobre qui ha de viure o morir sense intervenció humana, amb unes conseqüències que potser encara no podem calibrar del tot, que segur que després de la conferència podrem calibrar, si més no, una mica més, oi? O bastant més, esperem-ho, segur. I, malauradament, no parlem d'un futur llunyà. No és allò de ciència-ficció, que parlem de no sé què, de 3 segles i tal, sinó d'un present ben actual, ja, present ben actual, que accelera el procés de deshumanització i en dificulta el control. Si encara som a temps de parar, o frenar, si més no, o pal·liar aquests sistemes, serà una de les qüestions de la conferència d'avui i que pot constituir matèria de debat. Quan acabem la conferència, i després, evidentment, com sempre, s'obrirà un torn de paraules perquè tothom qui vulgui hi pugui intervenir o pugui participar. Qui ens exposarà el tema és una de les persones més qualificades per fer-ho pels seus coneixements i la seva llarga trajectòria. Es tracta de Tica Font, experta, encara que en el full que hem repartit ja, que no precisament no he agafat cap aquí, aquests fulls que hem repartit, aquests fulls que tothom suposa que ja té, ja s'explica en part, si més no, gràcies. Doncs una part d'això ja hi apareix, ja esmentat, però en ressalto potser alguns aspectes, experta en economia de defensa, comerç d'armes, pressupostos de defensa i indústria militar, a més de llicenciada en física per la Universitat de València i moltes altres coses, professora, etc. Caldria destacar, especialment, però crec que estarà d'acord ella, que és cofundadora i investigadora del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau. És, de fet, el que hem ressaltat en els cartells que s'han distribuït i s'han repartit. Aquest centre, el Centre de l'AS, doncs, s'anomena així en homenatge a Josep Manuel de l'As i Ugarte, que va deixar la carrera militar per tal de dedicar-se a l'estudi dels temes del desarmament i el pacifisme.
primer dins de l'entitat Justícia i Pau i després amb una personalitat jurídica pròpia que s'ha creat aquest centre del qual la TICA forma part, en part destacada des dels seus inicis. Bé, des de fa anys el Centre de l'AS elabora informes, potser alguns dels aquí n'han llegit alguns o també es poden consultar, informes, crec que tots o la majoria molt interessants, molts d'aquests informes han comptat amb l'autoria precisament o la col·laboració de TICA Font. Informes que ens adverteixen, per exemple, en general, parlo ara, de com es preparen les guerres, de com es financien i s'armen i alertant dels punts calents del planeta. TICA Font també és membre de la secció espanyola de la Lliga Internacional de Dones per la Pau i la Llibertat i és membre i investigadora d'AIPAZ, Asociación Española de Investigación para la Paz. Ha estat vicepresidenta de Justícia i Pau de Barcelona i Justícia i Pau Espanya i presidenta de la Federació d'ONG de Pau de Catalunya. Autora de nombroses publicacions dins el Centre de l'AS o en altres editorials, evidentment encara no en farem tota la relació, es pot trobar també per internet la gent que li interessi. En aquest full n'esmentem algunes i ara també n'esmento algunes per acabar-ho de situar, perquè pugueu comprovar la temàtica en principi que sol tractar diversa però sempre orientada a la línia que comentàvem. Per exemple, entre les més recents podríem esmentar Estados Unidos-China, competición tecnológica, competición por la hegemonía mundial, que es de l'any 2023. Pandemia, guerra y competición por la hegemonía mundial, també del 2023. Aproximación al nuevo concepto estratégico, OTAN 2022, que es del mateix any, 2022. Guerra y armas, dos conceptos cada vez más difusos, del 22. Nuevas formas de hacer la guerra, del 19. Oriente Medio y Asia, mercados lucrativos para las armas españolas, análisis del comercio de armas 2018 i 2019, que va publicar el 2020, i moltíssims altres que ja dic que no tenim pas temps perquè ens hi passeguim tota l'hora si haguéssim d'esmentar les publicacions que han anat fent. Per tant, ja per donar-li la paraula, li agraïm que hagi acceptat la nostra invitació de ser avui aquí a Vic, al Fòrum de Debats, tot i ser una persona molt ocupada i per tant de seguida va mostrar una predisposició excel·lent quan la vàrem convidar per ser avui aquí i per nosaltres és un honor poder comptar amb la seva col·laboració. Quan vulguis, sisplau. Com s'enxufa? No, ja és automàtic. És automàtic? Sí. Des d'allà. Doncs una qüestió, abans d'entrar en el tema introductori, aquest tema és un tema de debat a nivell internacional en una comissió de seguiment d'armament de Nacions Unides. És un tema que ja portem uns quants anys que s'està abordant. I aquestes comissions solen participar de forma oficial els estats. I els estats, en els delegats que tenen allà, entren en aquests debats. Les organitzacions civils s'han organitzat també per participar en aquests debats. Dintre de les comissions de Nacions Unides sempre solen donar petits espais a que la societat civil parli, intervingui. Llavors es crea una coalició i en aquesta coalició civil estan organitzacions, segur una que coneixeu, el Human Rights Watch, de drets humans, organitzacions de caràcter, entitats com la nostra. Després hi ha alguns departaments universitaris dels que treballen en intel·ligència artificial i en informàtica. N'hi ha alguns departaments de dret, d'universitats de dret. Per exemple, una de les més actives és la Clínica de Dret de Harvard, dels Estats Units, que és en la que, des de la posició civil, el que fem és dir que aquestes armes s'han de prohibir. I llavors fem documentació jurídica que es presenta fonamentant
el per què i què és el que s'ha de prohibir. Tenim també algunes persones de les que han treballat, per exemple, per Microsoft o per Google, que després de diversos anys han renegat de la feina que estan fent allà i s'han sumat a l'activisme. És a dir, tenim aquest tipus de campanya. El títol que hem posat aquí, que surt Sistemes d'armes autònomes letals, és el nom en el que se cita en Nacions Unides, el tema. La societat civil, a aquest mateix tipus d'armament, perquè el tema sigui més cridaner, li dinem robot assassí. Però estem parlant del mateix. L'únic és que en Nacions Unides és cuidar que els llenguatges siguin neutres. I nosaltres li posem més ganxo al mateix tema, però estaríem parlant de lo mateix. Per poder entrar en el tema, la primera qüestió és que hem de fer una diferència entre arma autònoma i arma automàtica. Més que automàtica seran armes automatitzades, que no la pistola automàtica o no la metralleta automàtica. Estarem parlant sempre, fixeu-vos, de sistema, perquè quan associem a una arma esteu pensant en un objecte tangible, el qual dispara i que jo li apreto. I aquí això ja ha evolucionat tant que com que necessitem des d'ordinadors, satèl·lits, comunicacions i tal, ja diguem que és un sistema, no és l'objecte i no és només la part de l'explosiu. Quan parlem d'un sistema automàtic, estem parlant de que són intel·ligències no artificials, sinó programacions d'unes preses de decisions que les regles estan molt programades, molt definides, etc. Una rentadora és un objecte automàtic. Té un programa que inclús pot detectar-te el pes de la roba, la quantitat de roba que has posat, però el sistema, quan diguem que és automàtic, és que té una programació que dirà si peses 5 quilos, posa 10 litres d'aigua. Si peses 4 quilos, posa 3 litres d'aigua. M'enteneu? És un sistema tancat de preses de decisions que té que fer aquesta màquina. No té autonomia la rentadora. En funció d'una cosa, contesta. O, per exemple, quan abordem el que serien els sistemes antimissils. Això és un sistema automatitzat. No intervé l'home, però és automatitzat. Aquests sistemes el que fan és, acabem de detectar que ha sortit, per exemple, ara en Ucrània, un míssil des d'una zona de Rússia i per a la direcció, la velocitat que té, preveiem que caurà en aquesta zona d'aquí molt pocs minuts. Llavors, el sistema, com que no té temps per dir-li a un militar escolta, ha caigut alguna cosa, l'han enviat, no tenen temps de fer consultes. Què se fa? S'automatitza el sistema i vol dir, quan ho detectes i vegis a on va caure, dispara un altre míssil, intercepta en l'aire i que no caigui. Això és un sistema automàtic. I el sistema és precís perquè només respon quan troba un míssil que ve en aquesta direcció. Si Rússia està llançant un míssil que li va acabar a la Xina, doncs els míssils en Europa no contesten, perquè no venen cap aquí. Enteneu la idea, no? I la programació està molt estructurada, molt definida en el que s'ha de fer. Quan entrem en un sistema autònom, que ja no està automatitzat, sinó autònom, ja estem fent una altra cosa, i és aplicar la intel·ligència artificial. Una intel·ligència artificial que se'n diu neuronal d'aprenentatge profund, o també se n'està dient intel·ligència artificial generativa, que genera. Un exemple que us poso, que aquest jo crec que l'haureu comprovat molta gent, d'un sistema d'intel·ligència artificial d'aquesta espècie. El traductor de Google. Tu tens un text en català i vols passar-lo en anglès. Fas el text i dius, copio
pego, tradueix-lo a quina llengua, a l'anglès, i automàticament te surt un text. Això seria un sistema d'intel·ligència artificial d'aprenentatge profund o un sistema d'intel·ligència artificial generatiu que el que tu saps és, jo d'entrada tinc un text, de sortida tinc un altre text. Ara després parlarem, i en l'interior què hi ha? Però és, d'entrada tinc una cosa i de sortida tinc una altra. I abans de que segueixi alguna més, si algú ha fet servir aquest sistema, és conscient que l'ha de llegir perquè sempre hi ha algun error. Sempre. Que me digui si algú l'ha fet servir i el text estava tal qual per enviar sense llegir-lo o corregir-lo. Mai. I això que han millorat molt, però mai. Per tant, estem utilitzant aquest tipus de sistema. El que nosaltres, quan això s'aplica a lo que serien armaments, estem utilitzant més coses, perquè s'estaran utilitzant sensors, càmeres, seguiments, s'utilitzen un conjunt no d'objectes, de sistemes que són diferents i al mateix temps han d'haver-hi uns ordinadors que tinguin una gran base de dades de tractament. I això se va a unir tot. I la qüestió, quan parlem d'una arma autònoma, és que el sistema, unit per diverses coses, ara posaré un exemple concret, acabarà decidint un objectiu a batre, decidirà batre i l'abatirà. Tot això sense que hagi intervingut un humà prenent cap decisió. Tot ho decideix un ordinador, un sistema. Passo una mica més, i en això la gran diferència de les dues classes d'algoritmes. Tenim algoritmes que són exactes, algoritmes que es basen en dades. Teniu aquí els caixers automàtics, un caixer d'una botiga ha de ser exacte. Ningú estem disposats ni a que te cobren de més ni a que te cobren de menys. Ha de ser lo just i precisos. Tenim altres sistemes que també són més o menys similars, però que poden tindre algunes imprecisions. I el que se'n diu en aquest cas és que són algoritmes una mica aproximats. Però el sistema de tractament intern és de gestió de passos que s'ha de seguir en el sistema i tots aquests el que ens diuen és que el difícil és dissenyar-los, pensar-los. En canvi, el que tenim utilitzat en la intel·ligència artificial, aquesta generativa, és, teniu exemples, les traduccions automàtiques, els buscadors, reconeixements, diagnòstics mèdics, etc. Aquí, el difícil tens, per una part, generar el software que farà la tasca, però el més difícil és tindre dades emmagatzemades, on es nutrirà la intel·ligència artificial per treure els resultats que ha de treure. Aquests seran els punts més difícils. I en això és com estaria dintre la caixa. Aquests, els informàtics, això li diuen la caixa negra. Tu has introduït un text, tu t'has tret un text, però el que hi ha dintre li diuen això és la caixa negra. Aquesta caixa negra en què es basa? En què pot tindre milers o inclús milions de lo que se diuen neurones. I aquestes neurones es van com treballant amb elles en capes de neurones. Poden haver-n'hi, ja us dic, des de centenars, milers o milions de neurones. Però el que més m'interessava que tinguéssiu present és aquest trosset aquí. Un moment, només vaig recuperar. Veieu aquest trosset? Fixeu-vos en la forma en què això se treballa. Aquí, si algú és enginyer i té mentalitat d'enginyer, ho veuran clarament. És el que van treballant-se els informàtics quan treballen la caixa negra és treballem en un sistema tancat. El més important per ells, tindre una bona base de dades, molts exemples dels que partim. Llavors van preparant-ho i van dient doncs aquesta neurona anem a donar-li un pes de 0,2, aquesta un 0,3 i aquella un 0,6. A veure el resultat,
un desastre. No, tornem a canviar els pesos. Van ajustant fins que diuen, mira, el resultat ja és acceptable, no perfecte, és acceptable. Quan es diu que és acceptable, el que fan és la caixeta aquesta negra, la trec del meu sistema d'ordinadors, la poso en un pen i te la dono. I tu ja pots fer servir aquest pack. Enteneu això com estem funcionant? Quina problemàtica tindríem associada? Els que vindríem de ciència pura volem que una màquina els resultats que me donen siguin exactes. Doncs aquí no seran mai exactes, perquè no hi ha mai la certesa en el resultat. I d'alguna manera aquesta caixa negra, en la mesura en què els pesos s'han fet o s'han establert aleatòriament, tenim assegurat que el marge d'error és segur. Quin percentatge? Doncs en la mesura que s'hagi entrenat més bé la màquina, el percentatge d'error és més petit, però el percentatge d'error és intrínsec, sempre estarà. Tingueu-ho present, perquè d'alguna manera passa alguna cosa en què jo tingui que corregir el meu text del Google? No. Te dona una mica, dona més feina traduir-lo del tot, que no una vegada te l'han posat, vas llegint-lo i vas dir, va, li falta la S, li ha tret l'apòstrof, ho corregeixes i ja està. Passa alguna cosa. Per exemple, si és un instrument d'ajuda a un metge, tampoc, perquè si és un sistema d'ajuda. L'altra cosa és si algú creu que pot sentar-se en una màquina i dir, bueno, doncs la màquina t'ha fet el diagnòstic, t'ha donat el tractament i a la tu que va a casa. I no t'ha vist ni un metge. Això són dos escenaris de caràcter diferents. Si són ajudes, sempre hi ha un humà que ho revisa. I és possible que aquest sistema hagi treballat millor i que li hagi donat unes solucions millors de les que ell ha trobat. Doncs podria ser, però sempre és ell el que acabarà decidint. Però aquí ens estem movent, ara que anem a aplicar això, a decidir sobre la mort. I aquí anem a posar un exemple d'un sistema. És un programa que li diuen Evangeli, Hapsora li diuen els israelites, en Anglaterra li diuen Gospel, i aquest està funcionant des del 2021 i és un sistema que aplica Israel a Gaza. I aquí és un sistema. Aquest sistema què fa? Té el mateix, un conjunt algoritme, que això és el que li estem dient al sistema, que s'ha entrenat i programat per identificar i seleccionar objectius que s'han de batre. Per exemple, pot dir, ha de seleccionar líders o persones que són de Hamas que viuen en Gaza. Ha d'identificar vehicles, per exemple, que poguessin ser de persones que són de Hamas. O ha d'identificar una planta d'un pis en un edifici que podria ser un espai de reunió de gent de Hamas. El sistema ha d'identificar possibles, diríem, enemics, possibles objectius que s'han de batre. Llavors, aquest sistema què ha de fer? Analitzar un gran conjunt d'informacions. Quines? Doncs imatges per dron. Hi ha uns drons que sobrevolen de manera permanent i aquesta informació del dron en càmera de visible ultravioleta o en infrarrojos són enviades a un ordinador. Això, el dron va volant i envia la informació a un sistema d'ordinadors. També n'hi ha, al mateix ordinador, arriben altres elements de ciberespionatge. Pegasus també va ser inventat per Israel per fer el seguiment de quin? De gent de Gaza. Per tant, aquest que seria interceptació de converses telefòniques, rastreig de les xarxes socials, matrícules de cotxe. Cada checkpoint hi ha unes càmeres que el que fan és fotografiar i reconeixement de persones, de matrícules de cotxes, etc. Amb tot això se li uneix la geolocalització de persones, vehicles, etc. Aquest ordinador el que ha de fer també és un seguiment
de moviments i de patrons de comportament d'individus i grups armats. Tot això ho fa un ordinador que està les 24 hores treballant, filtra totes aquestes informacions. Sabem que l'objectiu en el que s'ha creat és identificar objectius que s'han de batre. Què és? Els d'Israel parlen de la productivitat d'aquest aparat, d'aquest sistema. La productivitat d'aquest algoritme és que, mentre aquesta tasca d'identificar objectius en caza mitjançant els recursos dels que disposaven, siguin humans o de persones infiltrades o de persones que delaten a una altra, tenien 50 objectius a l'any a abatre, aquests ordinadors, des que estan funcionant, n'identifiquen 100 al dia. L'ordinador cada dia diu 100 persones que cal abatre, és a dir, abatre en llenguatge vulgar és eliminar. Que diu 100 persones i no només te diu quines 100, sinó a on estan aquestes persones i en aquest moment perquè et dirigeixis les armes. I el que els mateixos militars estan dient és que estan executant un 50% de les informacions que genera aquest sistema evangèlic. Aneu entenent de lo que estic parlant, com a sistema d'armament. I aquí diríem, quan estem parlant de la utilització autònoma, hem identificat 5 funcions que se consideren crítiques. D'aquestes tindrem, primera, establir objectius, que vol dir trobar-los i definir l'objectiu. La tercera serà fer un seguiment d'aquest objectiu. La quarta és decidir atacar-lo i la cinquena és disparar i destruir-lo. D'aquestes 5, fixeu-vos que el sistema evangèlic ja n'he fet les 3 primeres, ja les fa. El que no fa aquest sistema és ell no pren la decisió d'atacar i ell no dispara. Aquestes 2 últimes les fan els militars. Preguntes que se'ls ha fet als militars sobre aquest programa, l'Evangeli, i és quins marges, quin és el grau de confiança o no, o com sabeu la màquina com ha establert aquests 100? I em diuen, no tenim ni fava. Però la màquina me diu, aquests són els 100 avui que s'han de batre. Però saben com ho ha fet? Saben amb quin criteri ha actuat? No. Poden donar explicacions? No. Els informàtics que l'han programat poden explicar si hi ha un error? No. Perquè aquesta, com diuen, una caixa negra, què volen estar dient? Que si hi ha una errada, si falla una neurona, si ja no saben donar explicacions ni de què és, ni de què ha passat, ni per què ha passat. Inclús més enllà, podries dir-li a l'informàtic que modificant una neurona arreglaríem el resultat? I diu, no, perquè no sé quina neurona és la que falla. Aquesta és, com si diguéssim, la complexitat de que se crea un sistema i els mateixos creadors no poden actuar sobre ell o fent modificacions, o fent correccions, o fent retocs. Alguns militars que diuen que la màquina estableix objectius sense haver calculat acuradament els danys col·laterals, que estan atacant allà on la màquina ha dit, però no tenien previst que en aquell lloc o la màquina no ha identificat que a aquell lloc hi havia gent que no tenia per què morir. La màquina ho ha marcat i punt. I aquí entrem als raonaments que anem a seguir, que acabarien sent si els algoritmes de la intel·ligència artificial són segurs i fiables. Els d'aquesta intel·ligència artificial, I diu, segurs i fiables, no. Vol dir que no els podem utilitzar? No, sempre que hi hagi supervisió humana dels resultats, és un risc que podem córrer. Un metge pot utilitzar-los? Sí. Ara, pots substituir el metge per una màquina?
aquesta és una altra qüestió, perquè si a un malalt després li dius és que se m'ha equivocat, què fem en l'error de la màquina? Com també seria la mateixa qüestió. Què fem en aquells que per error, la màquina ha identificat un objectiu, l'hem atacat i no era? I què fem vol dir, que és el que entrarem ara en els qüestionaments de caràcter jurídic. Per tant, no entro ja aventurant respostes. Però l'altra qüestió que a vegades funcionem els informàtics perquè se'ns diuen és que la intel·ligència artificial aprèn sola. I dius, bueno, sí, però aquests errors que diguem ara que hi ha, és possible que en un futur no estiguen? No, perquè hi ha una part d'error intrínseca al sistema. Per tant, no tindrem mai un sistema 100% segur en el resultat. Aquesta és la qüestió en els que ens mourem de fons. I aquí, això són exemples de totes les mides i només per dir, aquests sistemes s'estan fent en torpedes que ja van en intel·ligència artificial, poden estar 6 mesos dintre de l'aigua, propulsió nuclear i porten una antena que des de l'exterior si li ha dit ara trobo no sé què, doncs ara ataca. Són mar, terra, aire, de tamany petit, de tamany gros, de tamany ínfim, n'hi ha tota mena d'objectes ja, sobre els que se treballa en prototips. I aquí entrem primer en el que estem dient els reptes de caràcter jurídic. De caràcter jurídic, el que ens estàvem plantejant és tenim normes de caràcter internacional que ens diguin o que ens parlin sobre aquest tipus d'armament i fixeu-vos que el primer repte jurídic als que ens hem tingut que enfrontar és què volem que se reguli legalment, l'ús o l'arma? No és exactament el mateix. En general, totes les legislacions regulen l'ús. Per exemple, en això jo crec que en un exemple ho entendreu. Estan prohibides les armes? No. Són legals les armes? Sí. Què regula el dret? Qui té dret a tindre'n? I si algú té dret a tindre'n, per quin ús? La gent normal tenim dret a tindre armes? No. I si et demanes un permís per tindre'n una, tindràs que justificar per què la vols i te donaran o no te donaran el permís. I si eres un caçador, tindràs permís per un tipus d'arma molt específica, per una classe de munició, etc. I què te dirà la llei? Que si tu aquesta arma que tens en finalitat de caça la malutilitzes matant a una persona, què fa la legislació? Penalitzar el mal ús. Tu el que has regulat és l'ús i la tinença. Però l'arma no té aquesta regulació. Les fàbriques poden produir-les. Totes les armes es poden vendre, exportar o tal. També hi ha regulacions que diuen quines armes no es poden exportar, sobre quines armes no hi ha regulació. Però llavors, és una legislació que el que regula és l'ús, no l'arma en si. Però tenim normes que ens puguin parlar sobre si l'arma és legal o és il·legal? Molt poca. Aquí hi ha poquíssima arma. I el debat nosaltres l'hem centrat no en si s'ha de regular l'ús, qui pot o qui no pot utilitzar aquests sistemes d'armes autònomes, o si el debat l'hem de situar en si l'arma ha de ser legal o il·legal. L'arma. Per tant, si l'arma és il·legal, qualsevol ús d'aquesta arma és il·legal. El debat el situarem aquí. Llavors, jurídicament, què hem estudiat? Hi ha normativa al respecte de les armes, n'hi ha molt poca. Aquí teniu el que en dirien el Comitè Internacional de la Creu Roja, el dret internacional humanitari, que ens diuen dues normes que d'alguna manera el que venen a dir-nos és si una arma té uns danys que serien intrínsecs o de caràcter indiscriminat, aquesta arma tindria que estar prohibida. L'únic que ens està dient la norma seria això.
si l'ús per la seva naturalesa és indiscriminat. Fixeu-vos que també és un terme una mica vago, si els efectes són indiscriminats o no. Tenim exemples de prohibicions d'armes, és a dir, que l'arma s'hagi declarat il·legal, poques, però n'hi ha. S'han declarat il·legals, per exemple, amb tractats internacionals, és a dir, tractats vol dir normes, legislació de caràcter mundial. Doncs estan les armes químiques, les armes biològiques, les armes nuclears, que el dia 21 d'aquest mes, el dilluns que ve, farà 3 anys que estan prohibides i que són il·legals. També tenim les mines antipersona o les bombes de dispersió. Però també val a dir que quan tenim un tractat que il·legalitza una arma, aquell estat que el firma i que s'adhereix es compromet a complir aquell tractat. Però si un estat no el firma i no s'adhereix, diu, jo no em comprometo. Doncs tenim estats, per exemple, els Estats Units no n'ha signat cap d'aquests tractats. O el d'armament nuclear, ja n'hi ha 70 països que ja l'han signat, però tots els països que tenen armes nuclears o els països que formen part de la OTAN ni l'han firmat ni volen firmar-lo. Per tant, ells diuen, jo aquest tractat no me sento obligat a complir-lo. Aquesta és també l'altra realitat en la que ens movem. I d'aquí diríem, les qüestions que, diríem, agafem del dret internacional humanitari per abordar aquesta qüestió, si podem o no il·legalitzar l'arma, és els 3 pilars del dret internacional, que són el principi de responsabilitat, el principi de distinció i el principi de proporcionalitat. El principi de responsabilitat se centra. Si una màquina comet un error, qui és el responsable d'aquest error? Si l'Evangeli, per error, ha dit s'ha de matar aquell que està allà en aquell cotxe que en aquest moment va cap allà i no és aquell, qui assumeix la responsabilitat d'aquest acte? D'aquí el que tenim clar és els ordinadors no tenen capacitat legal i moral, no tenen personalitat jurídica, per tant no són els responsables dels seus actes. I aquí entraríem en altres elements del dret una mica més enllà. Algú creu que a un ordinador se li pot portar a un judici? Quin càstig li donem? Desenxufar-lo? Portar-lo al punt verd? Estem entrant en un... idees. Seguim. La qüestió de la responsabilitat. Qui assumirà la responsabilitat de lo que faci aquestes màquines? I aquí, d'alguna qüestió que ens venen moltes preguntes és qui serà el programador, el que ha dissenyat els algoritmes, el fabricant, el militar, el polític que autoritza el desplegament d'aquest sistema i si ha estat utilitzat per un agent que és privat i no estatal i no és un estat que se'n fa càrrec. I aquí el que se planteja és que en tota claretat ha de quedar molt clar en qui recau la responsabilitat dels actes que s'emprenen degut a una arma d'aquest tipus. Fixeu-vos ara mateix en aquest sistema. Imagineu-vos una situació d'aquestes. El sistema aquest, Evangeli, ha dit en aquest carrer està passant un cotxe que va el número 2 de Hamas. Tira-li un míssil i mata-lo. El sistema ho ha dit, però hi ha un militar que ha dit dispara i mata. Qui és el responsable? El militar que dona l'ordre. Si s'ha equivocat, la família de la víctima a qui pot portar a judicis al que ha donat l'ordre. Però si el sistema és totalment autònom, i fixeu-vos que ara és, el sistema Evangeli l'ha identificat i a més diu, ell mateix li diu a un dron, despega, dirigeix-te cap allà, tira el míssil i destrueix-lo. Qui assumeix la responsabilitat d'aquest acte? Responsabilitat no només de caràcter civil o polític, sinó de caràcter també penal. A qui pots tu denunciar per aquest tipus d'actes?
Aquí sempre estan dient els militars que al final ha de ser el militar el que assumeix la responsabilitat. Però aquí posarem en qüestió de lo que es diu a la pràctica, pues hi haurà un gran trecho. Perquè algú se creu que si l'ordinador, aquest evangeli, ha decidit dir despega el dron, ves i dispara. El que estava en la sala de mandos de pantalles és aquell dia el responsable? Perquè aquestes persones el primer que se dirà és hem d'obrir una comissió d'investigació per veure qui ha fallat aquí o què és el que ha fallat. El que estava a la sala de pantalles dirà jo és que no me n'he adonat de lo que ha passat, jo no en sabia res, el seu jefe, jo tampoc, és que jo no hi sabia, jo no... Aquí el que preveiem és que el més segur que pugui passar és que aquests actes que puguin ser erronis, esperem que el que quedarà és impunitat, que no se sabrà mai ni qui ho ha fet, qui és impossible perquè és un ordinador, i si li preguntes a l'informàtic què ha fallat, segurament ell no sabrà dir-te què és el que ha fallat. Aquí la pregunta que en alguns comandaments militars s'han preguntat és al comandament militar li diuen mira, aquesta és la llista que ha generat l'Evangeli. La qüestió que ells poden preguntar-se és quin criteri ha seguit per generar aquesta llista. Ni ho saben ni poden preguntar-ho, ni poden qüestionar-ho perquè no tenen tampoc no tenen més capacitat de resposta. Després podríem dir, fer que un humà revisi cada objectiu generat per la intel·ligència artificial, això és inviable. Per què? Perquè tornem a tindre un temps de resposta i la resposta no podrà esperar-se 2 mesos, 1 mes o 3 mesos ni una setmana a que algú comprove que la llista que se t'ha donat és vàlida, no és vàlida, té errors o no té errors. I a més, el que tots ens diuen, els algoritmes no explica com ha arribat a aquestes conclusions i això dificulta comprovar la validesa del resultat d'un atac. Amb la qual cosa, tornem a veure que aquest tipus de sistema contribueix a facilitar l'anonimat dels actors de guerra i poden fer invisible l'origen d'una violència i a la impunitat de que ningú pugui o ningú assumeixi les responsabilitats d'aquests actes. I aquí, des de fa diversos anys, en el dret internacional, de les coses que més s'estan posant, més que en valor, avançant, és el dret de les víctimes. Tota víctima de qualsevol atac ha de tindre dret a què? A saber la veritat i a poder exercir el dret de justícia i poder accedir a uns tribunals. I aquí ens trobem en que això cada cop serà molt més difícil poder desentranyar aquest tipus de responsabilitats. El segon pilar, que seria el pilar de distinció. Aquest pilar el que obliga als bel·ligerants és a distingir entre un objectiu entre el que serien objectius i béns de caràcter militar i objectius o béns de caràcter civil. Ha de distingir entre aquests dos elements, perquè, entre altres coses, el dret de la guerra el que obliga és que només pots atacar béns de caràcter militar, objectius de caràcter militar. No se poden atacar béns de caràcter civil. D'alguna manera, aquest principi el que està dient és que està prohibit atentar directament contra persones o béns que siguin protegits, béns que siguin o persones de caràcter civil. O també està prohibit no discriminar. Per exemple, per no referir-me a Gaza, si jo utilitzo aquest sistema i l'estigués utilitzant en Afganistan, aquest sistema té que distingir-me un pastor pastun que va en un Kalashnikov però que està cuidant ovelles i un taliban. Ha de poder distingir. Si la distinció és per efecte físic, no hi ha distinció,
perquè vesteixen igual. Tant, ha de fer la distinció també d'altres maneres que no siguin només basats en elements físics. Per tant, aquest sistema ha de distingir no només entre civil i militar, sinó que ha de passar a més coses. Ha de comprendre contextos, ha de comprendre si hi ha ferits, si hi ha intencionalitat. La persona que estic observant podria ser un terrorisme que està en acte de matar? És una persona que està ferida? És una persona que està cagada de por? Ha de poder comprendre contextos i ha de poder comprendre també intencionalitats i emocions. Això ho ha de comprendre el sistema, l'algoritme ha de comprendre això abans de prendre una decisió. Per tant, aquest sistema, que és més fàcil a vegades dir-li el robot, ha de ser capaç d'interpretar i d'avaluar intencions i emocions. I aquí, jo crec que aquí tenim una gran dificultat i el que d'alguna manera, si ho parla amb professors d'informàtica, d'intel·ligència artificial que es dediquen a ello, te diran que en aquests moments, almenys en aquests moments, hi ha una dificultat clara i neta o impossible de que la intel·ligència artificial pugui prendre aquest tipus de discriminació entre intencions i emocions, que la capacitat que pugui tindre el sistema per poder-ho fer. I entrem en el tercer, que seria el principi de proporcionalitat. Aquesta norma el que està exigint és que abans d'atacar s'ha d'avaluar els danys que se puguin causar en la població civil. És a dir, l'avantatge que a mi m'ha donat és tal i, diríem, els danys que heu causat és tants i els danys i l'avantatge han de ser proporcionals. Fixeu-vos que aquí anem a utilitzar el sistema o el vocable proporcionalitat té una comparativa difícil. Difícil perquè quants danys són excessius? Per exemple, quan es tira un míssil sobre un edifici a Gaza i tu dius he mort el número 2 de Hamas, però al mateix temps en aquell edifici n'han mort 20 persones més. Aquestes 20 és un dany excessiu o no? És proporcional o no? Aquests són els dilemes de la proporcionalitat. El que ens diuen aquí, professorat també d'ètica i de psicologia, és que la proporcionalitat és pròpia del discerniment humà, que es basa en elements com el sentit comú, actuar de bona fe, en què l'ordre que he rebut era de caràcter raonable, si quan he pres la decisió d'atacar estava ben informat, he fet un ús raonable de la informació, i la qüestió que tornem a preguntar-nos sobre la intel·ligència artificial és si aquests algoritmes poden duplicar o replicar processos psicològics de judicis de valor necessaris per poder avaluar la proporcionalitat d'una decisió. Tornem, que els informàtics el que ens diuen és possible que el programari contempli aquests principis del dret internacional humanitari? I aquí diríem o entrem en que difícilment. Per què? Perquè, entre altres coses, els sistemes d'intel·ligència artificial tenen que actuar en termes purament quantitatius. Quan nosaltres parlem d'emocions o parlem de raonaments, estem parlant de què? En termes qualitatius. I, en canvi, els ordinadors han de fer un balanç en termes quantitatius. Per exemple, si hem de dir que matar a 10 persones és un dany col·lateral acceptable o no, vol dir que, fixeu-vos, hem de fixar que la xifra. Tu li has de dir al programa i al sistema que caiguin 10 persones és raonable. Si creus que quan tu tiris el míssil ne moriran més de 10, no disparis. I la qüestió és
Creieu que a nivell internacional arribaríem a un acord de xifrar quantitativament que és excessiu? No, perquè aquí entrem en què? En què cada persona posa l'estàndard quantitatiu en una xifra. Alguns poden dir, mira, jo matar algú que no li tocava morir i que ha mort simplement perquè estava en el lloc que no toca, no m'és acceptable i no n'accepto ni un. I altres sí. O li has de donar les ordres en proporcionalitat de quantes víctimes poden anar. I aquí tenim, ja us dic, aquí hi ha professorat universitari, d'ètica o de psicologia, que ens diuen que l'equilibri, la proporcionalitat o l'excés depenen de valors de l'individu del que fa els càlculs. Per tant, la proporcionalitat és per naturalesa subjectiva. No es pot objectivar i és impossible que arribem a acords internacionals quantitativament sobre la proporcionalitat o el que és excessiu. I aquí anem a entrar. Aquells eren els pilars jurídics. Des de les posicions en les que treballem els juristes ens diuen si els 3 pilars del dret, aquella caixa negra, no els pot complir, aquesta arma ha de ser declarada il·legal. No podem legalitzar l'arma i, per tant, no tenim que passar al debat de l'ús, sinó que l'arma pugui ser declarada il·legal. Però allà tenim més debats. Tenim també un debat de caràcter ètic. Del caràcter ètic ens veiem que alguns, per exemple, en els debats en els que ens trobem, els que defensen que no s'ha de parar la recerca per construir aquest tipus d'armament, aleguen que els humans, sota certes condicions, calor, ràbia, por, ira, rancúnia, desig de vengança, actuem de la pitjor manera possible. Que els humans són capaços de matar, torturar, violar a dones i que les màquines, com que no tenen aquests sentiments, evitarien morts inútils perquè no actuarien per aquests tipus de sentiments que sovint tenim els humans. Aquest raonament fins aquí no el nega ningú. Però, diguem, si seguim aquest raonament, hem de deixar que la guerra la facin les màquines. Amb la qual diríem que aquestes màquines representen què? La civilització, perquè amb ells arribaríem a que les màquines prenguin les decisions perquè ho faran més bé del que ho fem els humans. Però en la mateixa línia que ells ens diuen que si les màquines no tenen aquestes emocions i per tant no matarien, també la contrapartida o l'altra cara de la mateixa moneda és que els humans també tenim emocions que són una salvaguarda. Per exemple, els humans podem sentir compassió, llàstima, podem sentir empatia i tot això pot fer que no matis. Per tant, és cert que amb emocions farem bestieses, però també és cert que tenim emocions que ens impedeixen fer aquestes bestieses. I d'alguna manera, d'alguns d'aquells d'ètica entren dient, els humans són fal·libles, i aquest tema és un tema dels que surt moltes vegades en els debats. Els humans són fal·libles, és a dir, els humans posem la pota, els humans sovint fent el que no tenien que haver fet. I diu, sí, és cert, i ens diuen, doncs el robot no. El robot no s'equivocarà. I tu dius, no s'equivocarà si no estàs en aquella petita tassa d'error que te tindran les màquines. I d'alguna manera en el debat, que aquí el que el tornem a centrar és que les decisions sobre la vida i la mort dels humans, en un context de conflicte armat, poden requerir una visió de conjunt, de comprendre intencions, de preveure actes de compassió, d'intuïció, de sentit comú. I d'alguna manera el que estem afirmant és que aquests sistemes o robots no poden preveure les conseqüències dels seus actes. I un humà sí que pot fer aquesta previsió. I en el repte polític diríem
que tots els drons o municions o aquest tipus d'armament estan representant avantatges de caràcter militar. En quins? Doncs mira, per exemple, els militars no són abatuts, perquè com que no van dalt de l'avió, sinó que estan darrere d'una pantalla, doncs això té un avantatge. Un altre avantatge de caràcter econòmic. Un dron armat és molt més barat que un avió de combat, de llarg. Amb la qual cosa diu, bueno, la guerra més barata, no? Envio drons per compte d'avions, no me moriran els militars i a més això me sortirà més barat. Fixeu-vos que diem, bueno, estem entrant en una cadena de raonaments que el low cost també arriba a la guerra. Posant objectius d'aquest caràcter, que sigui més barat, però també que siguin què? En altre tipus de termes que se'n parla poc, que serien més de caràcter ètic o polític. Aquest tipus d'armament el que ofereix és més capacitat d'atac i menys risc per la vida del militar. Permet fer més accions militars amb menys soldats. Però què passa amb les víctimes? Aquestes no formen part de l'equació o què? Per què no miro jo de dir, jo des del meu estat, des del meu exèrcit, això els meus militars no moriran i a mi me sortirà més barat. Bueno, i tot el que estàs tirant allà i dels morts que puguin allà, què? És que tenim dues classes de víctimes, hi ha víctimes de primera i víctimes de segona, hi ha persones que hem d'assegurar que la seva vida no corri risc, la d'un militar, però la dels civils que viuen sobre el terreny, què? No importa? No ens importen? I aquí ens es planteja també una qüestió ètica a nosaltres mateixos quan donem consentiment a aquest tipus d'acció militar. Bé, mentre els nostres no morin, doncs això, la nostra vida val molt i la vida de l'altre no té valor. Un altre element de caràcter psicològic és el distensionament físic. I aquest acaba comportant un distanciament moral sobre la responsabilitat de l'acció. Aquest tipus de sistemes d'armes estan en una sala en pantalles de televisió i des d'aquí tu vas mirant en temps real com s'està movent i les imatges que t'estan retransmetent en aquests aparatos. I això què vol dir? Doncs mireu, que fem la guerra a turnos. A mi me toquen estar en la sala de 8 a 3. A les 3 me'n vaig i entrarà el turno de les 3 i continua la sala de pantalles. Jo he acabat a les 3, me'n vaig a casa, dino, vaig al gimnàs, vaig a fer el sopar a casa, sopo amb els nens, faig els deures i demà a les 8 del matí torno a la guerra. Aquest és un sistema en què això funciona perquè molts d'aquests aparatos estan controlant en pantalles que poden estar fins i tot a milers de quilòmetres de distància. I això no és només una distància física, també suposa que un distanciament psicològic, perquè tu has acabat, rentes el cap i te'n vas a fer un altre tipus. I d'alguna manera la guerra per tu és el que veus en un vídeo. I d'alguna manera també es comprova que hi ha una insensibilització cap a les actuacions que fas. I també que hi ha baixa la empatia teva respecte de les accions. Perquè l'altra qüestió, tu en la pantalla que veus, quan allò ja ho ha destruït, veus la pols. I com que allò s'ha destruït i la càmera s'ha destruït, ja no veus res. Tant, veus les conseqüències de l'acte? No, el militar ja no el veu, perquè ja la càmera també ha quedat destruïda. Tant baixa també l'empatia i baixa la indignació respecte de les conseqüències. I en termes polítics, el que se comprova és que aquest tipus d'armament al polític li és rentable, perquè li ofereix menys resistència a involucrar-se en la guerra. Tindrà menys pressió de la seva societat perquè com que la població d'aquí no corre perill, mira, si tu envies a lladrons i estàs fent la guerra per allà, com que les vides humanes no són nostres, doncs baixa la pressió sobre els polítics i sobretot també baixen les enquestes d'opinió respecte als polítics que això ho fan.
i en la qual baixa també la pressió social perquè els polítics utilitzin altres instruments de caràcter diplomàtic per buscar sortides, per buscar solucions, etc. Per tant, com us dèiem, aquest tipus d'armament ens està obrint un debat a la societat sobre la banalització de la guerra, un debat a escala política, a escala social i a escala també, com estàvem dient, de caràcter judicial. I també, això per ja han acabat, la doble moral en relació als sacrificis que pot acceptar una societat que demana intervenir militarment però que els meus no caiguin. Aquí també ens hem de dir, bueno, qui algo vol, algo ha de pagar, no? En general estem veient que les societats, aquí estem basant-se molt en les enquestes d'opinió, per exemple, en els Estats Units, que és la que més ha implantat en aquests sistemes, on la població, com mentre no arriben a ataüts amb morts nord-americans, el govern que vagi fent el que vulgui per arreu del món. Aquesta és una qüestió que també la societat s'ha de plantejar sobre la seva moral, de com no vol morts seus, però que li importa poc la quantitat de morts que puguin haver dels altres. Per tota aquesta menes de raonament, són les que estem dient en la campanya que hem d'abordar un tractat internacional que les prohibeixi. Aquí teniu la campanya Stop Killer Robots, és la campanya oficial internacional. Nosaltres veureu la pestanya aquí en algun document. De forma periòdica hi ha les reunions a Ginebra d'aquest tema, però també la realitat crua i dura és que estem en uns moments de desenvolupament de la intel·ligència artificial i tots els governs, la idea en la que es mouen és qui desenvolupi els prototips més rellevants és el que tindrà més poder econòmic, més poder militar, i no n'hi ha cap estat desenvolupat industrialment i que tingui aposta econòmica per desenvolupar aquests projectes que vulgui ni parlar-ne de regular aquest tipus d'armament. I aquesta és la realitat, però seguim insistint en ello. A veure, jo crec que en això està, i si voleu ara o bé reflexions o les coses que vulgueu dir. Bé, després d'aquesta exposició tan clara, didàctica i no sé si dir una mica terrorífica també, de cara al present i més de cara al futur, com sempre obrim un torn de paraules perquè tothom, com la Tica molt amablement s'ha ofert, pugui exposar dubtes, suggeriments, el que vulgui. Hola. Mira, començo pel final, perquè acabes de dir que els estats no accepten aquestes regulacions, no? Estàs perdent el temps, no sé si ho saps. Estàs perdent el temps perquè si tu vols apostar per la pau i ja saps que no ho acceptaran, doncs aleshores més val que l'empris en alguna cosa que pugui funcionar. Què pot funcionar aquí? Doncs mira, aquí s'està enfrontant i quina és la part més descaradament bel·ligerant. Tot aquest discurs, després dels 24.000 morts a Palestina, m'ha semblat una broma. O sigui, això de per si mates un, 24.000 i entre ells 7.000 nens. O sigui, aviam, se'ls en fot un rave. O sigui, i un estat amb una guerra amb un altre, evidentment, tu dius normes, ells faran, algunes són inaplicables, altres no les aplicaran, així estàs perdent el temps. O sigui, aquí, si vols aprofitar-lo, i si voleu aprofitar-los tots, en comptes de fugir d'estudi a la neutralitat, ara les armes seran els culpables, analitzeu els fets que estan passant avui dia
i esbrineu amb la vostra informació, que no pot venir dels canals que ja coneixem perquè estan mentint cada dia, i ara la von der Leyen acaba de fer una llei per la desinformació. O sigui, la desinformació que ells donen pels mitjans serà la informació, i els canals alternatius que els van tancant o els van prohibint, resulta que seran els desinformadors. Home, aviam, ateneu a la successió dels fets i mireu quin és la part més bel·ligerant i desautoritzem-la moralment. Per exemple, a Europa, si tingués estats sobirans en comptes de lacais dels Estats Units, per cert, us heu fixat que a la Unió Europea una de les llengües principals és l'anglès? Hi ha algun país de la Unió Europea que parli anglès? Mireu, si som serfs dels Estats Units. Vosaltres analitzeu les coses i aleshores, si tinguéssim un país sobirà, i em refereixo a Espanya, hem d'intentar que aquest país sigui sobirà i des de la seva sobirania desautoritzi els Estats Units, perquè és l'única manera com aquests senyors pararan. Me'n recordo el 2004, quan encara la Unió Europea no era el que és ara, que Alemanya i França es van oposar amb molta força a la intervenció a Iraq. No va servir de res, però es van oposar molt i va haver una brega, va anar el Chirac i la Merkel, o no sé qui hi havia, el Kohl, el Helmut Kohl, van anar directament al debat i ells mateixos s'hi van personar en contra. I els Estats Units tenien molts països en contra. Ara no, té tota Europa com uns cadellets. Clar, això és una bestialitat que a tots ens està menjant el cap i aleshores hem de pensar una mica seriosament. Què podem fer? Bueno, doncs mira, les armes són les culpables. Doncs no, el culpable és qui comença la guerra. I en aquest cas està claríssim per les persones que estem desconnectades dels mitjans massius. I ara, endavant. Bueno, si algú més vol dir alguna cosa, si no... Bueno, jo la reflexió que em dona d'aquesta conferència és no que els estats ho prohibeixin, perquè bàsicament l'essència de tot estat és acumular, mantenir el seu poder i acumular-lo. Les relacions internacionals entre els estats són relacions de poder, és a dir, vaig a una conferència d'un diplomàtic i així és com funcionen. Llavors el problema està en que els estats volen més poder i aquestes armes només és una eina més per assegurar la seva hegemonia. I llavors és impossible garantir un món de pau amb estats, perquè l'essència de l'estat és l'exèrcit, és la seva columna vertebral, i el que voldran sempre és més guerra i més guerra. Llavors, però el problema és que el pacifisme tampoc és la solució, penso. Per què? Perquè la violència forma part de l'ésser humà, no es pot erradicar. L'única manera que podem és abolir els estats, deixar el poder concentrat i crear societats desconcentrades de poder i que tinguin la capacitat d'autodefensa. És l'única manera. És a dir, la violència defensiva pot dissuadir la violència ofensiva. Bueno, com que aneu anar dient moltes... Però si vols anar contestant o durant. Sí. Bueno, alguna que te la contesto del revés. Que és una pèrdua de temps? Bueno, és possible o no. Ho podíem haver dit a tots els sindicalistes al llarg de segle i mig. Per què protestar buscant una jornada de 8 hores a la setmana? Per què reclamar tindre vacances a l'estiu pagades? Sense normes, l'empresari fa el que li dona la gana i tu eres el seu súbdit o el seu esclau. La norma et protegeix. Les normes del dret internacional ens protegeixen a la humanitat. Que hi ha algun estat que se les salta? I tant, se les salta per la torera. Però tenim almenys una formalitat. És molt difícil encausar-lo. Bueno, no veurem com acaba aquest tema. Però és necessari. Sense aquestes normes és campi qui pugui. Campi qui pugui la llei del més fort. I això és el que s'ha d'intentar evitar a través de la norma. I jo crec que això,
que si no haguéssim tingut en les nostres experiències de vida gent que ha anat lluitant per drets, doncs no en tindríem cap. Podem discutir que el dret d'expressió com està. El podrem discutir, però pots parlar. En l'època de Franco ni parlar. Ni fent-te un petó pel carrer. Digue-li tu ara a un nano que no es faci un petó pel carrer. Ni això, perquè era un delicte moral. Jo diria que les normes, que no és fàcil, i tant que no és fàcil, i fer-les complir, menys encara. Però la norma és el que ens dona raó. I en aquest sentit, per mi hi ha un element també important, que lliga amb l'altre. Tenim 192 estats en el món. D'aquells que no volen que canvie ni que desapareguin les armes nuclears i que se preparen per gastar-los, o que estan a favor d'aquest armament, que no arriba a 20. L'avantatge en la que treballem és, de 192 menys 20, me'n queden 170 en els que tinc que treballar, i 170 que tinc que forçar que vagin a les assemblees de Nacions Unides i allò que aquests països no volen, portar-ho. Aquests són els que han fet que s'aprovi el tractat de que prohibeixi les armes nuclears. Són els que ho han aconseguit. Que els que les tenen no se les volen desfer, però jo acabo dient, perdoni, però recordin que són il·legals. I en un altre element que jo no havia pensat mai i que ens ha donat un avantatge. Els que tenen diners i els fons d'inversió són poruques. I quan s'ha aprovat el tractat, molts fons d'inversió van acabar dient retiro els meus crèdits i les inversions en aquest tipus d'indústria perquè en la mesura en què ja és il·legal puc rebre querelles o puc rebre campanyes de societat civil contra els meus fons per invertir en aquest tipus d'indústries. I hem vist com han caigut considerablement certes inversions de caràcter privat. Són mecanismes. I el món perfecte, mireu, des de casa i mirant la tele no s'aconsegueix. O te lo curres cada dia o no te'l vas a coincidir, no te'l vas a currar. N'hi ha un element que no seria cert que has dit. La violència és intrínseca a l'home, és genètica. No, la violència, hi ha un acord internacional que es diu que és de caràcter cultural, és a dir, la violència és apresa. I tot el que s'aprèn es desaprèn. L'altra cosa és que ho cregui que la violència és el millor instrument per treure avantatge, que això és el que fan els estats. Els estats parteixen de la base que l'ús de la força els hi donarà un avantatge sobre l'altre i per això compren les armes, s'armen i volen la doctrina de la dissuasió, mostrar-te la meva força. Això és una creença, pots treballar en aquest sentit i per tant, quan més diners tinguem, més armes invertim i més recursos dediquem a això, segurament més podrem amenaçar algú altre. És una dinàmica. O seguim en aquesta dinàmica o ne busquem una altra. I aquí és on la gent pacifista continua pensant alternatives de caràcter diferent perquè d'aquesta anem de guerra en guerra i no ens en sortim d'aquest dilema. Què ho diu? No, seguim en la mateixa dinàmica de relacions internacionals a base de l'ús de la força. Bé, i si no, també hi ha maneres de mirar la història de com hi ha inclús canvis de règim polític sense l'ús de la guerra o sense l'ús de milícies armades, etc. Però ens n'estaríem anant moltíssim de tema i no és en el que he vingut. Per això, cadascú de vosaltres pot que decideixi quina és la seva opció. Ja t'he dit, el que sí que n'hi ha acord internacional i des de la UNESCO, que va reunir a científics en el 82, era que la violència no és un element consustancial en l'home, ni de caràcter genètic o biològic, sinó que és de caràcter cultural. I aquí diguem, si és una cosa cultural vol dir que s'aprèn, i si s'aprèn també es pot desaprendre. Això és altre tema.
Bona nit. Jo vinc a presentar-me des d'una plataforma que es diu noenelmeunom.cat, tu ja en coneixes, Tica. Vaig a llegir només una targeta que... El nostre silenci implica assignar una sentència de mort a una persona russa o ucraïnesa cada 2 minuts. Està morint una persona. Però la cosa va agreujant, com veieu, perquè la qüestió és com incidirem sobre la guerra a Palestina si nosaltres portem gairebé 2 anys intentant explicar-li a tothom que com a ciutadans europeus som responsables directes de les polítiques de guerra que els nostres polítics exerceixen. Cap més mort de cap bàndol, Miss von der Leyen, bandera blanca, ja, alto al foc, noenelmeunom.cat. Això és impossible parar a Palestina si no aturem Ucrània, que és una cosa nostra, directament, que els nostres polítics estan fent polítiques de guerra. Però, curiosament, nosaltres hem intentat, vam estar a l'any de la guerra i els únics, hi havia 11 entitats allà a la plaça Sant Jaume i els únics que deien von der Leyen, nosaltres els altres deien que s'acabi la guerra. Sí, clar, i vindrà Déu aquí a acabar la guerra. El dia 9 de juny van fer a Comissions Obreres, va venir el Julio Rodríguez, el general de l'exèrcit de Podemos, i va venir la senyora Ticafont. I van dir, van explicar, el missatge ja era aturem la guerra d'Ucrània. I van dir això, que havien d'intentar treure la bandera blanca perquè no morís cap persona més de cap bàndol. Però clar, quan jo els hi parlo i els dic, clar, hem de dir, a qui li diem això? Li hem de dir als nostres polítics. Que jo dic la senyora von der Leyen, però és igual, o sigui, la senyora von der Leyen, jo no tinc res contra aquesta senyora, és cap a on jo tinc que dirigir la meva protesta. Però el graciós és que a tota Europa no hi ha ningú que posi direcció a la Unió Europea. Llavors, bueno, nosaltres hem decidit que anirem cada dissabte de 11 a 2 del matí a la plaça Sant Jaume per dir, hem format un grup que es diu Banderes Blanques, on tot el que estem buscant gent de pau, de debò, perquè és això, o sigui, nosaltres, jo vaig parlar amb la Santorini, he parlat amb tu, i quan dic hem de posar la direcció, però bueno, és que el més graciós és això, que vaig estar a Catalunya per la Pau, la reunió que vam fer, i dic, penseu posar direcció a la protesta aquest any? No. Increïble, és al·lucinant. Però bueno, no passa res, jo els dic com el perro al hueso. Algú sap què li diu el perro al hueso? Li diu, tu duro, jo despacio, tranquil, ja portem 400.000 morts. Bueno, a l'estiu no en portaven tants, però quan jo vaig a parlar a l'agost a la Santorini portaven 30.000 morts només, però ja portem 400.000 morts. Que no us ho creieu, que són nosaltres els responsables? Doncs bueno, no passa res, a callar, continuem callant, continueu callant. Gràcies. Hola, sí. Clar, estem parlant d'armes autònomes, no? Que és la guerra feta en base a tancs, amb intel·ligència artificial, via tota aquesta drons i tal, no? Però en societats sofisticades, armes sofisticades, vacunes que generen toxicitats, que s'han provat durant 4 anys i encara s'estan injectant, que han mort ja 17 milions de persones arreu del món. El 1918 amb vacunes, amb la grip espanyola, la mal anomenada grip espanyola, van morir 50 milions de persones al món. Clar, això qui ho denuncia? Perquè això a Europa és capdavantera i pionera. La von der Leyen està casada amb Albert Bourla, per tant és el CEO de Pfizer, això ja tothom ho sap, però tothom continua a Vic, a Catalunya, on són els catedràtics que denuncien tot això, perquè per la tele, TV3, La Sexta, Telecinco, Antena 3, tot això oficialment correcte, les nacions europees fan el que han de fer, però tothom sap que darrere de tot aquest discurs
ells diuen, aquestes èlits, aquesta gent que està manant i que està governant el món i que generen guerres programades, perquè al final Ucraïna i Rússia era una guerra que ja estava programada, i el tema de Palestina i Israel també ha estat, és a dir, programació de guerres. Aleshores, tota aquesta gran hipocresia, aquest gran discurs hipòcrita del món, de les societats europees, Europa, que justament fa 70 anys va descarregar tota aquesta Carta dels Drets Humans, que després de 70 anys és una punyetera hipocresia, més que també drets de segona generació es carreguen drets orgànics de la primera generació de drets. Tot és, em refereixo que la gent que està allà dalt, donant ordres a universitats, finançant projectes científics que aleshores podran justificar les vacunes tòxiques que mataran a la gent perquè hi ha una sobrepoblació i ho han de fer d'aquesta manera perquè Europa treure un tanc no ho farà, amb 70 anys de sofisticació, treure un tanc per les grans capitals ja no ho pot fer, però ho fa a por lo bajini, i anem matant d'aquesta manera. Llavors, armes sofisticades, armes autònomes, sí, drons i tota la intel·ligència artificial que vulguem, però llavors diem les coses pel seu nom. Aquestes vacunes han discapacitat a molta gent, han provocat miocarditis, tenim una medicina corrupta, una farmacologia encara més corrupta i això qui ho denuncia? Quina vergonya. Quina vergonya ser europea, quina vergonya ser catalana i quina vergonya ser bigatana. Quina vergonya. Metges aquí independents, és a dir, metges privats que no s'han vacunat i que saben perfectament el que hi ha. On és el Col·legi de Metges de Catalunya denunciant aquesta aberració? On és el Col·legi de Metges Europeu denunciant aquesta aberració? Per favor, després de 4 anys és brutal la hipocresia, perquè llavors ens hem d'anar a ficar amb guerres de Palestina i Israel, amb guerres d'Ucraïna i Rússia, que allà sí que són societats que el tanc funciona, perquè societats que no tenen aquest nivell de sofisticació, a Palestina, per exemple, a Israel, que si aneu a Israel és un país que s'estan fent moltes coses d'infraestructura, però no té res a veure amb Catalunya, on hi ha aquest nivell de sofisticació. No té res a veure el que és el Pròxim Orient amb el nivell de sofisticació que hi ha aquí a Europa. Aleshores, el tanc allà funciona, i llavors quan veiem aquestes imatges, que a més poden ser ja també elaborades, i tot plegat és com hipòcrita, perquè on són els catedràtics que puguin denunciar això? Jo ho trobo molt hipòcrita, perdoneu-me, i després de 4 anys no veure el que hi ha és ser un cec espiritual. Armes sofisticades, vacunes, medicina corrupta, farmacologia corrupta, i sí, el tanc, sí, el tanc clàssic, l'arma, sí, el rat, vull dir, des de les armes ara amb temes d'armes dirigides, a través de làsers, això també són armes autònomes. Tot plegat és hipòcrita, perdoneu-me. Bueno, però jo parlo de lo que sé. Jo de coneixement de medicina no en tinc ni fava. Bueno, sí. Què? Hola. Hola, una proposta molt curta. Ja sabem que tot està fet un desastre, que porta molt temps, però venir aquí a plorar no serveix de res. Com a proposta és, per evitar el tema de les morts, siguin d'aquí, siguin d'allà, per què no eliminem qualsevol cosa de dades personals? Per què no anem als mitjans de comunicació que els tenim aquí i estan publicant coses que no toquen els nens? Això ho podem fer cada un de nosaltres des de casa amb un ordinador. Hola, bon vespre. Jo volia fer una reflexió més positiva del que s'ha dit, i no tant amb el tema de les armes, sinó amb el tema de la intel·ligència artificial, que està molt al dia avui en dia. I com tu has dit i has demostrat amb arguments i això, la intel·ligència artificial mai arribarà. Bueno, tu has dit que ara no està, però jo dic que mai arribarà a la capacitat humana que tenim
Llavors, crec que hauríem de reflexionar com a societat i que, com es diu, cap màquina mai serà superior a un humà en tema de reflexió, a no ser que els humans ens deteriorem prou com perquè, com avui en dia, que la societat està molt deteriorada i els éssers també, i llavors, clar, aquesta teoria de que un robot serà superior a un humà no té cap sentit, almenys en el meu punt de vista. També es considera que aquests sistemes d'intel·ligència artificial faran aportacions positives. Per exemple, en el camp de la medicina es confia que ajudarà molt. Però la qüestió, quan l'estem aplicant aquí a armes, és: pot substituir a un humà en la presa de decisions? Aquesta és la qüestió que nosaltres diguem que no. Per ahir no. Pot ajudar a moltes coses. I que poden, inclús, per exemple, un jutge que juzga criminals un cas, podria ajudar-se en intel·ligència artificial. Sí, però tots volem que la sentència la posi el jutge, que no la posi la màquina, que la posi el jutge. Ara, que la posi el jutge i te diu: pues mira, m'ho he llegit i està bé. Bueno, això ja és altra cosa, que seria negligència. Però aquí no estem entrant i estem obrint a un món que ens aporta elements que no havíem reflexionat i que tindrem que reflexionar. Per exemple, ara s'ha posat sobre la taula, i no té a veure en armes, tots el que són gent escritora i periodista, que estan fent denúncies a Google i a Microsoft en els traductors perquè han utilitzat els seus textos de manera gratuïta, és a dir, no els hi paga els drets d'autors. I diuen, la nostra creativitat l'ha agafada sense demanar ni permís i entrenen a la intel·ligència artificial amb uns textos que jo he escrit i els quals no m'han demanat permís per poder-los utilitzar. És a dir, estem obrint mons a moltes coses i també a extravagàncies. Perquè quan una noia te diu que se casa en el seu holograma i dius, hòstia, esto ja me lo estan complicant. Perquè n'hi ha una cosa de la que encara no hem arribat i és que estem dient que la màquina no té personalitat jurídica. Si te vols casar li has de donar personalitat jurídica i amb la qual la màquina te podria demanar a tu el divorci perquè no te comportes correctament. Estem entrant en una quantitat de coses que dius, m'enteneu, no? Que ens està obrint un món i nosaltres només ens hem dit, mira, de tot aquest món, tot el control no ho sé, però l'únic que volem intentar és que la màquina no prengui la decisió de qui viu i qui mor. Aquesta no, sempre que l'ha de prendre un humà. És la posició en la que mantenim en els debats. I el que més, jo crec que ningú vislumbrem com serà el futur, en l'ús de totes aquestes noves coses que s'estan obrint de la intel·ligència artificial, diguem, la que se'n diu generativa, no altres. Una última pregunta. Gràcies. Bona tarda. Com en certs temes l'Estat poder ens pren el pèl, no? Com per exemple l'energia nuclear o atòmica, que deien que si es tirava no hi podria viure ningú en aquella zona, i veiem Fukushima, Nagashima, a Japó i altres llocs que bé es viu. Doncs aquestes armes autònomes, fins a quin punt deu ser cert que existeixen tan avançades, saps? O quins estats ens prenen més el pèl, li sembla, si es pot parlar. Que estiguin totalment autònomes no tenim constància de que n'hi hagin aplicant-se. Que hi ha molta automatització, sí, molta. Per exemple, fixa que el sistema evangèlic està
molt automatitzat, però en el punt essencial, que és el de disparar, no. Està encara en un sistema humà. També t'he dit que proves que s'han fet per part dels Estats Units en simuladors, no en real, diríem, en simuladors, és poses aquest programa a decidir-ho i a acatar-hi, tot. I el que fa el militar és, enmig del procés, diu, vaig a canviar-li les ordres a la màquina. I el resultat que han dit és que la màquina, si veu que no pot complir l'ordre que se li va donar, ataca contra el que li està donant la contraordre. Això farà pocs mesos va sortir un general nord-americà dient ens hem posat en el simulador d'arma autònoma i enmig del procediment li he volgut canviar l'objectiu i m'ha atacat a mi. El dia següent va sortir al Pentàgon dient que no havien fet aquest experiment i que tot això, però, fiable la informació representa. S'està treballant, s'està investigant i s'està molt, molt, molt a prop de que això pugui ser viable. Qui li va posar el nom a tot aquest programa Evangeli? No ho sé, però és que sembla quasi com de dir, a veure, que Israel posi Evangeli al seu aquest sistema. Els anglesos tampoc, no sé per què dir-te, li diuen gospel. El mateix programa que dius, bueno, tornem a la religió per posar nom. Apocalipsi. Apocalipsis hagués estat més real. L'apocalipsi, no? Doncs bé, ja no hi ha cap més pregunta. Doncs ja, com podem veure, el tema donaria molt de sí, i un tema és un tema polèmic, i com molt bé ha dit la tia, diguem-ne, em sembla que tothom hi pot estar d'acord, el que sabem més o menys és per on passem, però per on passem o per les informacions que tenim on podem intuir que passem, però on arribarem, això sí que és gairebé impossible de predir. Sí, ella té molta més informació, però jo crec que és francament, si no impossible, com a mínim molt difícil per veure per on podem arribar. Ara, diguem-ne, en aquest sentit, no sé si és pessimisme o no, no veig personalment com no hi hagi un canvi radical en la societat d'arreu del món que pugui pressionar o fer canviar els poders reals en aquest sentit, i per tant tots hi tenim aquí una feina a fer, diguem-ne, és potser fàcilment previsible que tot això evolucioni en un sentit més aviat negatiu i en el qual sigui en definitiva un procés de deshumanització. Si la guerra ja en principi és una cosa nefasta per definició, ja no parlem d'aquestes guerres en les quals l'ésser humà pràcticament hi tindrà només el paper de víctima, però cap mena de protagonisme i molt poques possibilitats d'autodefensa. Però bé, si més no, això penso que la xerrada d'avui ha estat prou interessant, molt interessant, perquè ens ha obert una sèrie de reflexions i després cadascú, com sempre aquí al fòrum, pot treure les conclusions que vulgui i mirar d'aplicar-les a la vida, a la feina, allà on sigui la societat, de la manera que cregui més oportuna i més positiva. Molt bé, doncs dit això, recordeu que la gent que, encara que els que heu quedat ara aquí ja ho saben, la gent que vulgui més informació o bé associar-se al fòrum de debats pot emplenar aquests fulls que hi ha a la taula de la sortida i, sense cap problema, pot demanar informació, insisteixo, o pot associar-se i d'aquesta manera podrem desenvolupar més activitats, més plurals també, més
amb més incidència en sentit de lliure en la societat que vivim. Bé, el proper acte, també he d'anunciar-vos que el proper acte serà el dia 16 de febrer en aquesta mateixa sala del Sucre i a la mateixa hora. A la mateixa hora recordeu que, per exemple, avui en algun mitjà de comunicació sortia equivocada, és a 7:15. Ho vàrem canviar ja fa quant temps, abans els actes començaven a les 8, ara comencen a 7:15 i acaben també abans. El proper acte doncs, serà el dia 16 de febrer i ens parlarà l'Arnau Ríos Huguet, que és doctor en física, aquest any anem bastant de físics, i investigador, ens parlarà del paper de la física nuclear i una mica de la història, el present i el futur que es preveu en base als estudis que ell va desenvolupant tant aquí com a Anglaterra, al Canadà, en diferents llocs. Per tant, Arnau Ríos Huguet, doncs, el dia 16 de febrer, a 7:15, en aquesta mateixa sala, tothom hi està, evidentment, convidat. I, finalment, doncs, ja agrair a tothom que hagi assistit a l'acte d'avui, evidentment, amb la pluja aquesta, que ens pot haver fet una mica de nosa, però que no ens queixarem, perquè convé que plogui, oi? I molt especialment doncs, agrair a tothom l'assistència i molt especialment a Ticafont per la seva exposició. Moltes gràcies.